En aquest vídeo us expliquem com us podeu descarregar l'abonament per a la propera temporada. Entrem a la pàgina www.unigirona.cubin.com. Si no recordem les dades d'accés, o bé us vam crear el perfil nosaltres mateixos des de l'oficina, cliquem a Recuperar. Aquí hi introduïm la nostra adreça electrònica per tal de rebre la contrasenya al correu. Un cop tenim les dades, cliquem Accedir. Cliquem després a Zona d'abonaments, a la pestanya superior, i tot seguit clicarem a Imprimir. Recordeu que també podreu presentar el carnet havent-lo guardat al vostre telèfon mòbil.